La terrassenca Marina Hoyos guanya la primera edició del concurs literari organitzat pel col·lectiu Lèsbic, Gai, Trans i Bisexual de Terrassa sobre aquesta temàtica. Hoyos s'emporta 150 euros i un diploma. El conte guanyador exposa la transsexualitat des del punt de vista d'un infant. M'agrada molt com veuen, com perceben la vida els nens, perquè encara no estan sesgats per els prejudicis ni per a totes aquestes construccions. I vaig pensar, escriure una història sobre un tema complicat, però com ho veu una nena petita? I clar, els nens ho veuen amb molta més naturalitat. No... Per sort encara no porten tota la motxilla aquesta de la societat, ni imposicions. El segon premi s'ha anat cap a Múrcia amb el conte Sueño con vagina d'Andrea Mora. El tercer premiat entre 59 treballs presentats ha estat pel relat Lolita de Benigno José Domínguez Álvarez de Palència. Els organitzadors han destacat l'èxit d'aquesta primera convocatòria amb treballs arribats a 20 ciutats de l'estat espanyol i 11 països diferents. Doncs que se'n presentessin 59 ja va ser una primera sorpresa. Després la lectura de tots aquests relats i després puntuar aquests que més t'han agradat també ha estat complicat, no? Perquè hi ha hagut alguns relats que tenen un nivell força bo, elevat. El col·lectiu ha organitzat aquest primer concurs literari obert a tothom dins els actes per commemorar el 28 de juny, dia de l'alliberament LGTB. Els organitzadors no descarten obrir el concurs a d'altres gèneres literaris com la poesia de cara a properes edicions.